Va, Laia, tanques la nit d'avui, quarta ronda del Política de Cafè. Gràcies per venir. Hola, bona nit. Bona nit, Laia. És que estava pensant en coses que estàvem parlant abans. Pregunta que hem fet a tothom, i són preguntes que veieu que van ràpides perquè tenim poc temps, 25 minuts, que vaig a posar que el cronòmetre. Ja. Sí. Fins ara has estat regidora a l'Ajuntament, per què et presentes ara com a cap de llista? Quin és el motiu? Bé, en realitat no m'hi presento jo, és una decisió que ha pres l'Assemblea, es va fer un procés participatiu en què tant militants com persones simpatitzants podien fer arribar la seva proposta de llista, el meu nom va sortir bastantes vegades, aleshores bueno, doncs l'Assemblea em va fer la proposta, evidentment en última instància jo tinc la decisió si accepto anar de cap de llista, però sí, vaig acceptar, però no sé fins a quin punt va ser una decisió individual o una decisió col·lectiva de... Has d'acceptar el càrrec, bueno, has d'acceptar la proposta. I ara que ja queden pocs dies i que és probable que sortiu, segons l'enquesta que diu l'Institut, estàs a gust d'encapçalar la llista? Sí, en realitat, per exemple, en com em veia fa 4 anys, que anava de número 2, crec que vaig reflexionar molt poc la decisió, perquè un cop vaig entrar, també és cert que no ens esperàvem treure els resultats que vam treure fa 4 anys, aleshores crec que l'experiència dels 4 anys havent estat a govern, amb tots els coneixements, amb totes les intríngulis que té estar dintre d'una administració pública, aleshores ara no és una cosa que em faci por, la veritat, com si me'n feia fa 4 anys. Perfecte, gràcies. Tot bé? Que veig que estàs aquí jupit. Al micro. Micro. Coses al directe. He sospitat a veure una persona jupida. Aneu pensant preguntes, companys. Hem de dir que, per la gent que ens està mirant en directe, i que són dos... Això ho fa molt, no? Un quart i 7 minuts d'11. Moltes gràcies a la gent que està aquí, pacient, perquè encara no molts d'ells ho han sopat. Algú sí que hem vist que han anat a sopar i ha tornat. Recordem que no estem a Telecardedeu, sinó que estem aquí al petit Tarambana, al Tarambana, al Política de Cafè. Continuem. Som-hi, les preguntes ja te les saps. Quins elements ha de lluir la façana de l'Ajuntament de Cardedeu? Doncs crec que han de lluir tots els elements, sí, en quant a banderes em pregunteu, totes les banderes que la lluita social estigui a l'agenda política actual, és a dir, ja sigui l'estelada, ja sigui l'arcoiris, ja sigui la bandera que defensi els drets de LGTBI, ja sigui el Cardedeu vol acollir, és a dir, totes aquelles banderes que reflexin les necessitats que hi ha actualment tant en el municipi com a nivell estatal. Quin pressupost aproximat heu destinat a campanya electoral? Bé, encara no tenim les dades tancades, però et diré que aproximadament uns 8.000 euros, tenint en compte que bueno, tenim dades tancades, que sabem que l'estand de la Fira de Sant Isidre ens en va costar 600, sabem que la impressió de cartells ens en va costar a la vora 800, evidentment tots aquells serveis que hem contractat els hem pagat molt a gust, perquè creiem que els serveis s'han de pagar i no precaritzar. Aleshores, al final tot puja. També és cert que ens queda l'últim acte de campanya, que serà aquest divendres, i que, per tant, s'han de pagar encara les despeses, però serà al voltant d'uns 8.000 euros, més o menys. D'acord, de moment el més car. De moment el més car. Ens pots dir una contradicció del teu partit? En què entres en contradicció amb el que opina el partit que representes? Mira, doncs, crec que entra en contradicció en el moment en què la CUP és un projecte polític que surt dels moviments socials i que sempre hem estat al carrer reivindicant la justícia social. Aleshores, en el moment que decidim entrar o presentar-nos a les eleccions, aquesta ha estat una de les grans contradiccions del projecte polític de la CUP. Tot i així, un cop hi hem entrat, hem vist que sí, que val la pena tornar-se a presentar perquè, malgrat els tempos no són els que ens agradarien, val la pena perquè veiem que amb una cursa de llarga distància podem aconseguir canvis de fons importants. Quina foto de perfil tens a WhatsApp i per què l'has triat? Doncs ara mateix la foto de perfil és el meu fillet i jo als peus del Pedraforca fa 3 setmanes. Què és el primer que ensenyes de Cardedeu quan ve gent de fora? Crec que presumeixo molt dels camins rurals que hi ha al voltant de Cardedeu, tota la zona del Marital, sobretot, amb totes les vistes, i sóc una defensora clara de que com el Vallès no hi ha res. Sobre la foto del WhatsApp, per què l'has escollit aquesta foto? Per canviar-la, perquè en realitat simplement per canviar-la i actualitzar-la. Tenia una del dia de Carnestoltes, del dia que vaig anar a recollir el meu fillet a l'escola Bressol, ho diu enormement disfressar-me, però tot i així la vaig posar, és a dir, bé, toca canviar-la, estàvem a la muntanya, el Pedraforca nevat, molt bonic, i doncs,
D'acord, que és una pregunta amb rerefons de profunditat, eh? Està clar que és simplement per canviar d'estat, perfecte. Preguntes d'actualitat... Espera, l'última. Quina és l'última competició esportiva que has anat a veure a Cardedeu? Què he anat a veure? Pensava que anaves a preguntar què he fet. Va, també. No, les dues. També. No, no, si em preguntes què he anat a veure... Després te la pregunto l'altra. En realitat no és de competició, però l'última que vaig anar a veure és el Dia Mundial que organitzava Amics en Biel, l'Associació Amics en Biel, el Dia Mundial contra, bueno, per les persones amb discapacitat i tota la jornada d'esport inclusiu que va organitzar la pista Pompeu Fabra. I què has fet? L'última que he fet va ser els 10 quilòmetres a la mitja marató de Granollers. Perfecte. Ara sí, la pregunta d'actualitat relacionada amb l'enquesta de l'institut, dels dos instituts. ERC 10, CUP 2, PSC 2... Tres instituts, disculpa, gràcies. En Comú Podem, preguntes d'educació, alguna hem de fer. Junts per Cardedeu 1, Ciutadans 1, No Entra'm PP, Gent pel Canvi i Demòcrates. Quina valoració en feu? A part que és una enquesta perfectament feta per als alumnes i els professors. En aquesta línia contestaré el que han dit la majoria de les persones que heu entrevistat, és a dir, amb tot el respecte a tota la metodologia i les persones que l'han treballat, però no ens la creiem. És a dir, què penseu vosaltres? Què podeu treure? Això ho he posat a l'enquesta, a la porra. Sí, és veritat, que abans això també... Que ja m'ha deixat clar que ha sigut consensuada, assembleàriament, que no ha sigut una... Evidentment, que vagi per davant. Una assemblea improvisada aquí al darrere. Aviam, crec que en aquesta enquesta no surt representat el votant principal de la CUP. Aleshores, bueno, som positius i creiem que en traurem algun més dels dos que diuen que traurem. Us quedareu amb els quatre que teniu fins ara, penseu? O més. D'acord, perfecte. Optimisme com és comú en tots els candidats. Evidentment. Una pregunta sobre actualitat que hem llegit avui al diari Ara. Aquest és el titular. Polèmica pel premi de les campiones d'Astúries d'esquaix. El premi és un set de depilació i un vibrador. Regals que no es van fer als campions masculins. I no és un titular del Mundo Today o del Jueves. No, l'he vist. Mira, el que he pensat quan l'he vist és, digueu-me mala persona si voleu, i ho diré i em quedaré tan ample, és que hagués agafat la cera depiladora aquesta, l'hagués escalfat i els hagués tirat a la cara a les persones que van decidir donar aquest premi com a recompensa de les persones que han guanyat la competició. És a dir, és una vergonya que a dia d'avui encara en aquest país es donin aquesta mena de premis. D'acord, ens ha sorprès almenys, l'he hagut de llegir dues vegades i comprovar que no era una fake news i era sorprenent. I una altra notícia que hem llegit al Nació Digital, l'ANC arrasa a les eleccions a la Cambra de Comerç. Bueno, aquest va sortir fa dies, no? Sí, però encara hi ha, no exactament avui, però sempre estan fent comentaris, perquè hi ha gent que ho troba bé, gent que ho troba malament, gent que es pensa que s'enfonsa en el país, gent que no... Bueno, no tinc opinió al respecte construïda, perquè jo porto uns quants dies o unes quantes setmanes molt immersa en la campanya, en els actes que estem duent a terme, en l'entrevista que la televisió ens veu fer fa unes setmanes als caps de llista, avui, en el debat, aleshores, de veritat, no entro a fer una lectura exhaustiva de les notícies. Per tant, una opinió constructiva no tinc. Ara bé, que els empresaris i que els lobbies i que els grans grups de poder tenen por a que l'ANC hagi guanyat les eleccions, bueno, també es pensaven que quan la CUP entraria a govern ens començaríem a expropiar tot de terrenys i terres, i això no ha estat així. Per tant, bueno, donem-los temps a veure què és el que proposen. Perfecte. Perfecte. Veiem l'espot, us donem temps per fer tuits amb preguntes amb el hashtag Política de Cafè i després comencem les preguntes. Tu com ho veus? 4 anys pencant per això. Ens hem deixat la pell i mira. No collirem gran cosa, però els que hi havia d'abans havien deixat el camp fet una merda. No sé tu, però jo no li veig futur. Ei, no fotem. Hem fet un parc públic d'habitatge, hem internalitzat serveis a l'Ajuntament. I el Coeduca. O és que no l'hem fet nosaltres, el Coeduca. Seguim tenint una collita que està molt lluny de la que volíem. I aquest? Aquest sempre està corrent. Ei, crec que teníeu raó. Plego, s'ha acabat. Hosti, Benet, com que s'ha acabat? Que plego. Ens estem quedant sols. Però
què foteu aquí asseguts? Que això no tira, Laia. Però què vol dir que no tira? Portem 4 anys aquí i aquí no creus res. Però què es pensàveu? Que seria el moment? Ens falta energia. Estem sota mínims. Em sembla que tant temps a l'Ajuntament us ha fet oblidar que de força no ens en falta. La creativitat en l'audiovisual a Cardedeu... Per aquí ho deien, passant-ho una mica malament. Té bona salut. Primera pregunta relacionada amb el vídeo. Per correu ens diuen, he vist el vostre vídeo de campanya. Si estàveu tan cansats, per què no heu plegat abans? Per escalfar la cadira? No, ni molt menys. Crec que qui faci aquesta pregunta no ha entès la metàfora del vídeo. És a dir, nosaltres el vídeo o la proposta del vídeo és que quan entràvem a govern ens pensàvem que canviar les dinàmiques i tirar endavant les propostes que portàvem al programa seria qüestió de mesos, 6, 8, un any, com a molt estirar, i això no ha estat així. Aleshores, és una mica la metàfora de dir, ei, no defallim, necessitem més força, hem vist que som capaços de fer realitat els projectes que portàvem, no amb el temps que ens havíem proposat, però sí hem aconseguit a llarg plaç el que portàvem al programa. Per tant, no defallim, necessitem més força, continuem. En cap cas hem anat a l'Ajuntament a escalfar la cadira i els fets em remunto. Següent pregunta, diu, per què heu municipalitzat tants serveis? Quines empreses hi havia abans i per què se les ha canviat? Si han guanyat diners, quants? Hem municipalitzat actualment 3 serveis, la neteja dels equipaments municipals, el Gim 10 i des del febrer l'enllumenat públic. Crec que el fet d'haver municipalitzat ens ha permès millorar en primer lloc les condicions laborals de les persones que ja estaven treballant. De fet, l'exemple de l'entesa dels equipaments és un clar exemple de que quan vam municipalitzar ens vam adonar que hi havia persones treballadores que estaven per sota del conveni, i això és inacceptable. Tenir serveis externalitzats requereix d'un esforç humà impressionant per poder portar el control del que realment hauries de fer, de que les condicions laborals siguin les que han de ser, de que la qualitat del servei sigui la que ha de ser, i aquests 3 serveis que hem municipalitzat era un exemple de que no s'estava fent el servei amb la qualitat en què les empreses s'havien compromès. No et sé dir els números que les empreses estaven lucrant, si et sé dir que no estaven rendint les comptes que haurien d'haver fet. També et puc dir els números que els beneficis que ha tingut l'Ajuntament a l'hora de municipalitzar. No tant en beneficis d'ingrés, sinó beneficis de millorar el servei d'aquests serveis que s'han municipalitzat. Per exemple, me'n recordo ara mateix posant dades que en el de neteja dels equipaments s'ha millorat la neteja augmentant-lo en 2.500 hores més de neteja perquè era sabut que era deficient. O amb el Gim 10 doncs hem pogut oferir serveis que abans, al ser externalitzat, no es podien oferir, com els cursos de piscina en horari lectiu a les escoles d'alguns centres educatius, no tots hi han volgut participar. S'ha pogut oferir també en onades de calor a l'estiu la piscina externa, la piscina exterior, a dones embarassades, a infants, és a dir, tota una sèrie de serveis que crec que milloren molt la qualitat i evidentment amb un impacte positiu cap a la població. Perfecte. Algú s'arrenca o segueixo amb la bústia? Segueixo amb la bústia. Vol dir, l'Anna, que si algú té alguna pregunta a fer-li a la candidata de la CUP, doncs hi ha un micro per aquí i segur que estarà encantada de respondre-ho. Aneu pensant, mentre l'Anna va fent més. Tants braços no. Soc nascuda a Cardedeu, tinc 42 anys i ja fa 3 anys que soc usuària, malauradament, de serveis socials. I m'agradaria preguntar a Esquerra i a la CUP que en quines qüestions reconeixen que han flaquejat en aquest departament i quines solucions plantegen per millorar. Precisament, Serveis Socials és una regidoria que jo he portat.
Crec que ara mateix estem en un procés de canvi pel que fa al model d'atenció a les persones als serveis socials. Fa aproximadament un any que vam començar, bueno, en realitat no, t'enganyo, és a dir, quan vam entrar al govern vam començar a repensar el model, però ho he dit moltíssimes vegades que quan parlem de projectes en l'àmbit dels serveis socials, en la coeducació, és a dir, tots aquests projectes que tenen a veure amb el canviar els hàbits de les persones, l'impacte no és immediat, sinó que veus els resultats a mig-llarg termini. En aquest sentit, a serveis socials hem posat molt d'ordre pel que fa al tipus de prestacions i de servei que s'estava oferint, i quan dic ordre és reglamentar, que és una cosa que no estava feta. És a dir, les persones no sabien quin tipus de prestacions podien sol·licitar, quins ajuts econòmics, quins criteris econòmics s'utilitzaven, quins criteris socials s'havien de tenir. Això és una feina que hem estat fent al llarg d'aquests 3 anys, gairebé 4, que estem a govern. Evidentment, tot és molt millorable, les llistes d'espera, per exemple. També és fer una feina de pedagogia i de corresponsabilitat, de que evidentment aquella persona que té aquella problemàtica ve amb unes expectatives als serveis socials que vol que aquella problemàtica se li sigui resolta de manera immediata, i això no sempre és possible, entre altres coses perquè no totes les problemàtiques l'Ajuntament té competències per poder-les solucionar, per exemple. Pregunta de Twitter diu: si hagués governat Esquerra en solitari, què no s'hagués produït durant aquests 4 anys? Mira, crec que és una pregunta que va amb les ganes de confrontar i no crec que aquest sigui l'espai ara mateix a voler confrontar. La CUP portava un programa electoral amb propostes que en el seu moment alguns inclús ens van dir que eren idealistes i utòpiques. Crec que amb la CUP a govern hem pogut demostrar que aquestes propostes potser sí que eren idealistes o potser sí que eren utòpiques, però que passat el mandat les hem aconseguit. Aleshores, no em puc imaginar, si Esquerra hagués estat sola al govern, què hagués fet o deixat de fer. Jo sé el que com a CUP a govern hem aconseguit i les puc dir. Perfecte. Algú s'anima en directe? No? Tenim més de preguntes, però ens agradaria que la gent participés. Hem de dir que respecte de fa 4 anys, el públic aquí assistent està molt més tranquil i molt atent escoltant les propostes dels candidats, però no volen intervenir. Jaume, tens el micro obert. Moltes gràcies. És el teu moment. Dues cerveses, si vols la segona ja sense alcohol. És una elecció lliure. Gràcies, eh? Seguim? Sí. Per què veu boicotejar que s'arreglés el tema del casino el primer any quan hi havia una solució en Viver de Benlloc? Crec que aquí no s'ha boicotejat res. El casino hi havia una demanda molt clara per part de les persones que l'estaven ocupant, que era que no hi hagués al darrere un projecte especulatiu i que precisament per això ho estaven ocupant, i que si en una hipotètica desallotjament de l'espai volien que al darrere hi hagués un projecte social. La veritat és que jo no recordo una proposta en ferm damunt de la taula de Vivers del Belloc en què diguéssim volem fer això, aquest és l'estudi econòmic, necessitem aquests diners. Sí que recordo en un espai més informal que volien que en l'espai del casino pues, el projecte que portessin a terme, però tampoc no va evolucionar. És a dir, no, crec que boicotejar és una paraula molt atrevida al que realment va passar. Perfecte, torno a mirar. Molt bé. 4 anys és molt temps i hauria de donar molt de sí. Què han fet els seus regidors en aquest temps? En concret, què ha fet el regidor Hug Luchetti aquests anys? Doncs en tot cas convido el regidor Hug Luchetti que pugi aquí a sobre i que parli perquè té veu pròpia. Deixes que et defensi ella mateixa? O en tot cas en general, no? Crec que, evidentment, tant Luc com tots els regidors hem fet moltíssima feina. Precisament ell portava les regidories de participació, joventut, igualtat. I, evidentment, ha fet moltíssima feina en termes de participació. Ha creat una regidoria que no existia, amb tota la feina que això comporta, de posar-hi tècnics que hi treballin, de posar-hi o de fer realitat els objectius que en l'acord programàtic ens havíem proposat, i això s'ha dut a terme. És a dir, a nivell de joventut s'han fet uns pressupostos participatius anuals, a nivell de pressupostos en termes generals s'han fet uns pressupostos participatius bianuals que ens va fer l'any passat i que les propostes que van sortir guanyadores s'estan començant duent a terme. Jo crec que si la gent mira pel carrer veurà uns cartells que posi que aquest és una proposta que va sortir guanyadora dels pressupostos participatius. S'ha fet una revisió
i una nova ordenança de participació. Llavors, això en termes només de participació, amb 3 anys i mig sense haver-hi persones que treballessin en el seu moment. En termes d'igualtat, bueno, crec que tothom coneix el projecte del Coeduca, projecte pioner a Catalunya, que ens truquen sovint de molts ajuntaments, de mitjans de comunicació, per preguntar-nos com ho hem fet perquè hagi funcionat tan i tan bé, tant en els centres educatius, tant en l'equip docent, com en els infants i els joves i a les famílies. S'ha fet un pla d'igualtat, és a dir, crec que Luc té més que merescut el sou que no ha tingut, perquè no hi tenia dedicació, però ha fet molt bé la seva feina. I posar ordre a la regidoria de joventut, que també ens vam trobar uns quants problemes bastant serios quan vam entrar a govern. Molt bé. Ens faig l'última, si no vol ningú aprofitar l'ocasió. Última, amb una resposta ràpida, perquè ja estem amb el temps per començar el test. Si podeu explicar a què es refereixen amb la proposta de lleure per a la gent jove. Aquesta és una proposta que evidentment pot tenir un llarg recorregut. Nosaltres proposem que l'espai de Vilapaquita, suposo que et refereixes a aquesta... Es deu referir, sí, a aquesta proposta. Una pregunta, insistim, no arribada a través arribada, de correu electrònic. Sí. Doncs proposem que en aquest espai, que quan hi hagi finalment la tèxtil oberta i en ple funcionament, serà un espai que possiblement pugui quedar en desús. Nosaltres creiem que l'espai que ara tenen els joves a la fusteria, doncs deixaran de tenir-lo, aleshores proposem que Vilapaquita sigui aquest espai on els joves, de la manera més autogestionada possible, puguin dur a terme els seus projectes i que, a més, aprofitant que hi havia un bar que ara no està en funcionament, doncs que pugui ser també una opció, una alternativa en quant a oci pels joves i que no hagin de marxar de Cardedeu per poder-se divertir una mica. Fantàstic. Doncs comencem amb el test de preguntes sobre Cardedeu. Recordem que són 3 opcions, us convidem aquí a la platea, que també jugueu, i a la gent que ens està seguint per streaming a través del web de Telecardedeu i la pròpia Telecardedeu, doncs que també jugueu. Primera pregunta, quantes persones com a màxim poden pujar alhora al BUC, al bus urbà de Cardedeu? 3 opcions. I tanca els ulls com dient, madre mia. 59, 41 o 23? 59. Correcte. Van canviar el vehicle el mes de gener per un de més gran, 59. Primera pregunta salvada. T'acordes que és un test, no tant perquè... Quin calor i tot. Que posem nota, sinó també perquè juguem una mica i amb aquesta intenció de que sigui aquesta trobada de política que està amb el convidat, a part de que parla de política, que sigui una mica desenfadat i simpàtic, tot el que puguem. Com es titula el nou llibre de la cardedeuenca Alba Dalmau? Cançó de la Plana, El camí dels esbarzers o Victus? El camí dels esbarzers. Molt bé, que ja va per la tercera edició. Tercera pregunta. On es troba actualment la maqueta de la batalla de Cardedeu? Al MNAC de la muntanya de Montjuïc, a la Biblioteca Mar de Vilalba o a un local privat? A la Biblioteca Mar de Vilalba? Nope. Està a un local privat, que està exactament al Poble Sec, al local dels Legal Advocats. Molt bé. La gent que vulgui anar a veure-la, doncs, suposo que allà els advocats, a part de fer qualsevol altra gestió, doncs, pensen en la maqueta. Quin d'aquests artistes té més seguidors a Instagram? La Cinta Vidal, l'Àriz o en Víctor Busquet? No tinc Instagram, però em llenço a la piscina i proposo que l'Àriz. Correcte. Que té 251.000, són molts, i la Cinta Vidal, que també en té moltíssims, que té 159.000. Quina d'aquestes entitats té més de 100 anys? L'agrupació Coral Cardedeuenca, l'Associació de Veïns del Centre o Xàfal, Amics i Amigues del Canfí? Jo més diria que l'Associació de Veïns del Centre. Estic entre la Coral i l'Associació de Veïns. Jaume. Va néixer el 1915 i és l'agrupació Coral Cardedeuenca, que fa 4 anys realment vau dedicar molt temps de l'engany a fer molts actes. No sabia ara, que ara se'n recorden. Cinquena pregunta. Quanta estona pots estacionar amb el disc de zona vermella sense fer trampes? Una hora, hora i mitja o 2 hores? Doncs aquí seré una mica repel·lent. Hora i mitja, però depèn. Si aparques el cotxe a Viuguda, Jaume Campmajor, tens més estona. Correcte. Aquesta sí que estava presa. He dit cinquena, però no era pas. Em sembla que era la setena. La vuitena.
quina és la quota trimestral mínima per ser soci de Ràdio Televisió Cardedeu? La voluntat, com el paret de Sant Hilari, 30 euros amb 5 cèntims, que són 5.000 pessetes de les antigues pessetes, o 18 euros? Aquí no en tinc ni idea, no us enganyaré, però diré que... A veure, repeteix els imports. La voluntat, com el paret de Sant Hilari, 30,05, que són 5.000 pessetes de les antigues, i 18 euros. 18. Efectivament, correcte, 18 euros. Molt barat, us animem els que no ho sigueu, que segur que molts ho sou, però necessitem encara una miqueta més, doncs 18 euros al trimestre. Com es diu la cercavila gastronòmica que organitza el Garito per Festa Major? Vesprades, Birracrucis o la resurrecció de Bacus? Vesprades. Molt bé. I anem amb la pregunta de l'enquesta. Mira't les cares d'aquesta gent o els peus, perquè de 37 persones, quantes porten sabates comprades a Cardedeu? Hòstia. 37 persones, quantes poden portar les sabates a això? Que no hagin hagut d'anar ni a Granollers ni a Barcelona a comprar-les? Ni a Amazon. Ni a Amazon. Seria maco, no? Sí, ho estava a punt de demanar-ho, però... 18? 18. Sensacions? Més o menys, què creieu? Què penseu, públic assistent? Ni idea? Difícil, aquesta pregunta, eh? Més. Són més. Són més. Són 26 persones, les que et diuen... Un aplaudiment per tots vosaltres. Un aplaudiment perquè compreu a Cardedeu. Per comprar a Cardedeu. Molt bé. Molt bé. I moltíssimes gràcies, Laia, ja s'ha acabat el temps, sé que és molt curt, però insistim, perquè s'hagi incorporat ara, que avui hem entrevistat a 4 candidats, demà continuarem entrevistant a 4 candidats més, i com fem amb tothom, et desitgem moltíssima sort al debat del dijous a Televisió Cardedeu, i sobretot el dia del diumenge, el dia de les eleccions, que vagi molt bé, i ha estat un plaer. Moltes gràcies, igualment. I gràcies a vosaltres.